Avui amb Núvol hem vingut a passar una jornada al Saló del Manga. Veurem com va i bé, de moment ens hem trobat amb força gent disfressada. Anirem preguntant també com els hi va la jornada. M'estic enrotllant molt i no sé què dir. Vale, què tal? De què aneu? Perquè sóc una mica ignorant amb el tema. De Necopara. De Necopara. Vale. Com ha anat? Heu estat avui per aquí? Sí, hem estat tot el dia aquí. I ha estat molt bé. Un anime que us hagi marcat en la infància? Només un. A la infància? O sí. En general? En general, si vols, però que... Bueno, no. Sí, en general, va. Tu com? Full Metal Alchemist. Frio, nana. Com veieu aquest any, diguéssim, al Saló? Heu vingut a 3 anys. Com l'heu notat aquest any així en pandèmia? Doncs jo és el segon any que vinc, que el primer va ser just abans de la pandèmia i l'he notat una mica més decaigut, bàsicament perquè no hi havia espectacles, però m'ha fet molta il·lusió tornar i tornar a mirar tots els estants i tornar a veure tota la cultura junta, perquè és complicat trobar-ho en dies que no sé el del manga. Però bueno. La sèrie que us ha marcat més, japonesa? Bueno, doncs a mi de petit la sèrie que em va marcar més va ser el Detectiu Conan, que la feien per al Club Super 3. La meva és Inuyasha, que també la feien pel Super 3, i la vaig mirar a trossos de petita i ja de gran la vaig com reprendre i va ser definitivament el que em va introduir en el món del manga. Com veieu la situació de l'anime o del manga ara en català? Aquesta vegada m'has d'ajudar, detectiu. Doncs justament d'Inuyasha han tret una segona temporada després de molts anys i jo em feia molta il·lusió veure-la en català, tenia l'esperança que fessin el doblatge, però no l'han fet i m'ha sabut molt de greu. Perquè és una sèrie que tinc relacionada amb el Super 3, amb la meva infància i amb el català, i no m'ha cabut altra opció que veure-la en japonès i subtitulada, i m'ha sabut molt greu, la veritat. I última pregunta, de què aneu disfressats? Perquè jo soc una mica ignorant, estic una mica ja desfassat. Doncs hem de Link i Zelda. Us haig de preguntar obligatòriament per la vostra sèrie, el vostre anime que hagueu vist, si pot ser en català. Jo estic entre Inuyasha, Ranma i... És que de moment entre aquests dos. Perquè després hi ha animes que tinc com més... oblidats, perquè era més petita i tal, sí. Però sí, i la Sakura, Que no falti la Sakura. Pues jo crec que els mateix diré l'Inuyasha, la Sakura i Detectiu Conan. Us haig de preguntar per la situació de l'anime actual en català, ja sabeu que és un debat ara mateix. Què penseu que s'hagi abandonat, entre cometes, no el consum, sinó la traducció, la producció d'anime a Catalunya? A veure, jo també crec que ve una miqueta de que nosaltres de petits podíem veure anime a la tele perfectament i ara els dibuixos pues, són una altra història, són com molt més infantils, potser treballen més amb les emocions i que els nens comuniquin i tal, i nosaltres pues, ens passàvem tota la tarda mirant Inuyasha i s'ha perdut, però clar, totes les intros te les saps en català, tot. Això sí que es troba bastant a faltar, la veritat. I jo crec que tindria que haver-hi com una plataforma on fos accessible, ja sigui per la tele o ja sigui... algú on puguem veure pues, les sèries que hem vist en l'idioma en què també els hem vist i ens hem criat. Jo el que trobo pitjor és que aquestes traduccions i gravacions que vam fer en el seu moment estan allà, estan guardades per algun lloc. El fet de que no les tornin a posar al públic. Per exemple, vaig saber que gràcies a una lluita que hi havia hagut per Twitter es va aconseguir que Netflix posés la Sakura en català, però Inuyasha també ho teníem en català i moltes més d'altres que sé que estan en català i per què em costa a mi tant trobar-les. Però a vegades et ve la nostàlgia, que tens ganes de tornar-te-les a mirar. Continuem aquí... Hòstia, que m'aixoquen. Continuem aquí doncs submergint-nos en el que és el Saló del manga i de l'anime. La veritat és que estic passant molta calor, perquè com veieu m'ho he pres molt, molt en sèrio. I estic aquí camuflat. Sí, anem cap allà. La Laia em diu que anem cap allà. I si la Laia em diu que anem cap allà, doncs fins a la mort. Cap a la direcció que m'indiqui. Ara us vaig a fer una pregunta una mica punyetera, que és que em digueu un anime, el vostre preferit, però en japonès directament. És a dir, el nom original. Sinbad no Bokuen. Que és? Només té el nom així. Ah, hòstia. Bueno, les aventures de Sinbad, suposo, traducció meva. Així, ràpidament pensant, Owari no Seraph.
Seraph of the End, o sea, Serafín del Fin, sí. Super, jo no sóc capaç de dir Naruto, potser, però com a molt ja està. Tenim aquí a Spider-Man. Hola. Què tal? No t'has equivocat de fira, tio? Això sí, el que passa és que Spider-Man està a tot arreu. Vale, va. Com pot passar alguna cosa i... Marvel t'ha donat el dia de festa avui i has decidit passar-lo. Sí, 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 l'anime sempre és important. També. Genial. Com veus la situació actual de l'anime en català aquí a Catalunya? Fa anys que s'ha perdut aquesta tradició, les nostres generacions han quedat com morfes, en el sentit que ja no tenen com una oferta molt gran i molt àmplia d'anime japonès en català. Bé, com ho veus, tot plegat? Molt bé, molt amable, gràcies. Què tal? Com estàs passant la jornada avui? Bé, molt bé. He vingut una mica tard, però bueno, la gent m'està parant molt, però he vist el que havia de veure. T'has preparat físicament per el dia d'avui, veig. Sí, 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 o sigui, porto molts anys, però sí que aquesta setmana ha estat més intensa que el normal. Guai, perfecte. Demanaré només el teu anime preferit o predilecte, diguéssim, el que t'ha marcat més. T'has de quedar només amb un, quin és? Bola Drac, sens dubte. De llarg, Goku, 100%. Sospitava, també t'ho haig de dir. Merci. Aquí hi ha un cartell que posa Volem Bola de Drac a TV3. És un sentiment real en el teu cas? És a dir, jo de petit, fa uns anys, el veia Super 3, que recordo que era l'últim programa abans del 33. I recordo amb molt carinyo veure aquestes últimes edicions, però sí que el trobo a faltar, la veritat. I veure en català i a la tele a casa, que no és el mateix que buscar-lo i tal, o haver-lo de comprar, que és més molèstia. Hola, què tal? Com estàs passant el dia? Molt bé. Sí? T'està agradant una mica aquest any com és amb la pandèmia, amb menys gent o les coses més tancades? Bueno, bé, sí. Sí? Vale. I per acabar, de què vas disfressada? De Monokuma, de Danganronpa. I tu? Vas voltant pel món, passant-ho bé, no importa on, sempre enlluernant els amics que arreu tu vas trobant.